Hi ha algun lloc al món, quan coneixes una persona, una de les primeres preguntes que et fan és «Quants anys tens?» Sí. Abans fins i tot de preguntar-te com et dius, Aquí segurament a més d'un li semblaria una mica de mala educació, perquè ja sabem que a molta gent no li agrada dir l'edat que té. Però a Corea del Sud és una cosa completament normal. Allà saber l'edat és molt important perquè determina com t'has de dirigir a altra persona, depenent de si és més gran o més petita que tu. Has de parlar d'una manera o d'una altra i mostrar més o menys respecte. Imagineu-vos que coneixeu algú i abans de preguntar-li què estudia o quins són els seus hobbies, li pregunteu directament l'edat. Aquí segurament la resposta seria «I a tu què t'importa?». Però a Corea del Sud ningú s'ho prendria malament, perquè és una pregunta totalment normal. A mi aquesta diferència em sembla molt curiosa perquè demostra que una mateixa pregunta pot ser educada en un país i incòmoda en un altre. I crec que això és el més interessant de conèixer altres cultures, entendre que no tothom veu les coses de la mateixa manera.